He provat totes les atraccions del millor parc temàtic del món i aquestes són les meves 10 preferides. Estem parlant d'Europa Park, que acaba de guanyar per 10a vegada el premi al millor parc del món. Digue'm si estàs d'acord amb el meu top i escriu-me a comentaris quines són per tu les teves atraccions preferides. Número 10. Fjord Rafting, uns ràpids supertematitzats a la zona d'Escandinàvia, coves, trolls i fins i tot la fàbrica on treballen aquests. Un recorregut ple d'efectes d'aigua que fan que l'atracció se senti curta i et donin ganes de repetir. Número 9. Castello di Medici, la Haunted Mansion d'Europa Park, retematitzada l'any passat, és una dark ride clàssica amb pre-show i escenes moltes vegades idèntiques a les de Disney. Número 8. Euromir, una spinning coaster inspirada en l'estació orbital Mir, famosa pel lift en espiral i encara més famosa per la banda sonora que no te la pots treure mai del cap. Número 7. Can-Can Coaster. Dins la bola d'Epcot està tematitzada en el Moulin Rouge, un recorregut a les fosques mentre sona la cançó del Can-Can que s'accelera cada vegada més. Número 6. Silver Star, una hypercoaster de 73 metres, només 3 menys que Shambhala, amb una segona meitat amb zigzags entre arbres que li dona un toc diferent. Tot i així, em segueixo quedant amb Shambhala. Número 5. Arthur, una Powerade Inverted Coaster amb seccions indoors immersives, animatrònics, projeccions i efectes espectaculars. La joia amagada del parc i perfecta per tots els públics. Número 4. Piraten in Batavia, la Pirates del Carib d'Europa Park, però en aquest cas supera la de Disney. Té unes cues precioses i la Dark Ride ambientada en Indonèsia és senzillament espectacular, tan igual que la de Disney que acaba passant pel restaurant. Número 3. Wooden, la millor muntanya russa de fusta d'Europa. Tematització nòrdica, unes cues espectaculars i uns trens molt còmodes, de veritat. Airtimes, girs laterals, velocitat... Té tot el que pots esperar d'una CGI. Número 2. Blue Fire, de 0 a 100 km/h en 2,5 segons. Primera coaster amb llançament i inversions del parc i 16 anys després encara va finíssima com el primer dia. El Hairline Roll final és la cirereta del pastís. Número 1. Voltron, sens dubte la millor muntanya russa que he pujat mai. Llançament vertical, un stall increïble, ejectors brutals, airtimes a 90 graus i un tram final amb unes positives descomunals. És molt agressiva però t'ho passes com un boig. I ara et toca a tu deixar-me la teva opinió. Fes un m'agrada si vols que segueixi fent contingut de tops i deixa'm als comentaris quina ha sigut la teva banda sonora preferida.